que és una decisió important en la Barcelona del 2016, que ha de ser una Barcelona que ha de poder discutir obertament quina ha de ser la simbologia de la ciutat i ha de poder fer de manera lliure i sense por. No? La discussió sobre la simbologia de la ciutat no pot ser un tabú. En una societat democràtica, amb salut democràtica, això s'ha de poder discutir. I una ciutat que defensi valors republicans, com és el valor de la llibertat, ha de poder discutir aquestes coses obertament.